Aquesta trobada és una trobada molt familiar, fa molts anys que es fa i és un lloc on ens trobem cada any persones que potser no ens veiem i aquí és un punt de trobada. Home, això té una història. Va començar amb en Pep Jai i en Martí Carnicer i té molta història. És l'únic sopar que es fa a l'estiu així amb aquesta història i doncs és normal que vingui i que hi ha de continuar venint. És una persona de paraula, no? I per tant, efectivament, quan jo que també porto molts anys venint a aquest sopar, quan va adquirir el compromís, que encara no era president de la Generalitat, en el sentit de dir, continuaré venint quan sigui també president de la Generalitat, doncs en definitiva no ha fet una altra cosa que ser fidel al seu compromís. Per nosaltres, pels socialistes del Baix Penedès, és molt important que el nostre president ens acompanyi, ens encoratja. Els que fa molt de temps que estem al partit sabem de la seva dedicació, de la seva empenta, de la seva vàlua. Jo crec que sí, que podem tirar endavant i que és un bon president. Ha fet bastantes coses. És de la nostra raça, que vam lluitar per la democràcia i vam estar a la presó i vam estar perseguits i vam estar corretejats. El Montilla per mi no és candidat, el Montilla per mi és el president. El país necessita una aposta per les infraestructures, necessita una aposta per la recerca, que ha d'ajudar a aquest canvi de model econòmic que el país necessita per millorar la seva productivitat, la seva competitivitat i la qualitat de la seva ocupació, però també per les polítiques socials, perquè en moments de crisi econòmica és quan més es necessita que l'educació estigui a l'alçada de les circumstàncies, de que no baixem la guàrdia en un servei bàsic com és la salut, o que reforcem les polítiques que tenen relació amb l'atenció a les persones que més pateixen la crisi. Mireu, crec que ara toca 4 anys de feina sèria i rigorosa, centrada en l'economia, i la qüestió social, centrada en la millora de l'educació i dels serveis públics, centrada en la batalla, en guanyar la batalla del futur, enfortint el nostre autogovern. Jo no crec que ens calguin 4 anys d'enfrontaments estèrils ni de debats abstractes. Aquesta voluntat que té ferma de voler fer aquestes coses amb excepcionalitat i sense opulència i sense allò com tenen altres polítics. Jo recordo sempre les seves paraules quan va prendre possessió i va recordar les paraules del poeta Salvador Espriu, el més humil dels servidors.